L'augment de contagis pel coronavirus marca l'agenda festiva de les nostres comarques i porta a les autoritats a extremar precaucions per a prevenir la propagació del virus. Dimarts a la nit, el president de la Generalitat, Ximo Puig, oficialitzava la suspensió de les festes a totes les comarques valencianes. A Benicarlo, els monuments fallers es guardaran a l'espera de poder celebrar la crema en una altra data, intentant minimitzar l'impacte negatiu que per a l'economia i la societat comporta aquesta situació. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senia. És dimecres 11 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem els tres titulars importants de les nostres comarques. Inici de les obres de reforçament del ferm i millora de la seguretat viària de la C-12 en el tram entre Aldover i Xerta. Aquestes actuacions compten amb un pressupost d'un milió i mig d'euros. No. El Museu de Terracota de la Galera acull fins el 26 d'abril l'exposició Resorgiment, una mostra on s'ha treballat la fusta de manera experimental. No, no. Vilafranca acull la tercera i última exposició del cicle d'exposicions al voltant de la col·lecció d'art contemporani de la Generalitat Valenciana. Processos de transformació reflexen la transformació de la societat actual a través d'obres de cinc artistes valencians amb diferents tècniques i estils. Prop de 180 alumnes de diferents centres educatius han començat les primeres sessions classificatòries del Certament Nacional Infantil i Juvenil de Lectura en Veu Alta de les Terres de l'Ebre. El coronavirus marca l'agenda festiva i porta les autoritats a extremar precaucions per a prevenir la propagació del virus. A la Comunitat Valenciana aquest dimarts es feia oficial l'ajornament de les falles de València i les festes fundacionals de la Magdalena per evitar aglomeracions i moviments massius des de zones afectades que dificulten el control d'aquest virus. A Benicarló també s'han ajornat les falles igual que a la resta de festes de la Comunitat Valenciana. De moment els monuments fallers es guarden a les espera de poder realitzar la crema en una altra data. El dimarts a la nit el president de la Generalitat, Ximo Puig, donava a conèixer el comunicat oficial en el que es deixava clara la situació seguint la instrucció del Ministeri de Sanitat. En tindre coneixement de la decisió, l'Ajuntament de Benicarló va convocar una reunió urgent al caient de la mitjanit amb Junta Local Fallera i presidents de les 13 comissions de la ciutat. En la mateixa es va acordar guardar els monuments en una gran nau oferida per un empresari fins que es decidisca una data per a celebrar-les. Desmuntar les carpes progressivament fins al diumenge. Prendre altres decisions que afecten la festa de Benicarló conforme les indicacions que arriben dels organismes oficials i intentar minimitzar l'impacte negatiu que per a l'economia i la societat comporta aquesta decisió. A mitjan matí del dimecres compareixien davant els mitjans l'alcaldessa Charo Miralles i els regidors Pedro Manchón i el Añó, responsables de les àrees de falles, governació i serveis, departaments directament implicats en les festes falleres. És una situació sobrevinguda, és una situació que no esperàvem, no esperàvem mai i crec que, que no s'havia donat mai. Vull a nit que les falles només s'han suspès per la Guerra Civil, s'han tornat a suspendre per una altra situació Similar, eh, similar, però eh, per una situació d'emergència sanitària internacional com ara tenim, pues no s'havien suspès mai però bueno, és el que tenim damunt de la taula Quines són les mesures que des de l'Ajuntament podem fer, perquè tampoc no eh, de, de moment tampoc no anem a prendre unes, unes sí. mesures eh, pues precipitades i, i penso que, que és molt important que tots ens reunim i que des de les comissions falleres junen tot el suport de l'Ajuntament i el tenen des de l'alcaldia i, com dic, des de les dues regidories més afectades, pues que prenguéssim eh, mesures sensates, unes mesures que, que afecten el mínim possible a tota l'activitat fallera i també a altres sectors de l'economia benicarlanda que sabeu que es veuran molt afectats per aquestes mesures. Des del món faller, el president de la Falla al Campanar, Manuel Martín, que enguany precisament s'havia emportat el ninot indultat infantil, valorava la situació mentre s'anava desmuntant el monument. Pues hundido, hundidos completamente, porque después de todo un año trabajando para, llegar, para, para esperar esta, esta semana, esta semana grande, la suspensión ayer nos pisó por improviso, Y, y, y es que todavía no lo podemos creer, es, es, no sé, la comisión está destrozada y los cargos de este año, pues la verdad es que ...no sé cómo lo van a poder llevar... ...porque claro, esto se presenta un conflicto enorme... ...porque aunque las fallas se, sus, se han suspendido... ...y se vayan a plantar en otra fecha... ...no sabemos si va a poder ser viable volver a montar... ...la infraestructura que, que, que tenemos". No, la suspensión, es el aplazamiento no... ...pues nada, el aplazamiento pues más días de fallas tenemos... ...más días de fallas, no no pasa nada". Yo veo ve porque veníamos desde en ...y nos puede importar el virus este... I és el millor que hem pogut fer, suspendre tot. Els de la Madalena de Castelló, les falles de València i de Benicarló. I, a més, hauríem de tancar els col·legis de Benicarló també. Eh? I ja està tot. Ara, tant el Montfalle de Benicarló com les autoritats locals i fins i tot els veïns estan expectants sobre les resolucions que puguen adoptar les instàncies superiors conforme evoluciona la crisi causada pel Covid-19. No. A la comarca dels Ports, el Centre de Salut de Morella ha volgut donar alguns consells de com detectar si una persona pot tenir el coronavirus i com hauria d'actuar, tot i això es demana no perdre la calma i tenir precaució. En el que es refereix a la província de Castelló i a ja les ja comarques de departament, els casos que s'han donat en principi són tots casos que, que són, que són diguem, importats, és a dir, que la gent que s'ha contagiat ho ha fet en altres, en altres llocs que no ven aquí en la, en la comarca. Per tant, encara no estem parlant d'una situació de transmissió comunitària que seria eh, quan persones que viuen en aquesta comunitat contrauen la malaltia contagiats per tres persones que viuen en aquesta mateixa comunitat. Els principals símptomes d'aquest virus estan associats amb els refredats, la tos seca i les dificultats respiratòries. Tot i això, no tots els que presenten aquests quadres sintomàtics estan infectats. No totes les persones que estiguen constipades i que tinguin grip, ara, avui en dia, a Morella o als ports, pot tindre coronavirus. El més normal és es que no el val Sempre ha de ser un contacte amb una persona que ja ha tingut coronavirus o que vinga d'una zona que no hi que coronavirus en l'ambient. Des dels centres sanitaris es demana precaució i en cas de tenir sospita d'estar contagiat, quedar-se en casa i trucar al centre mèdic perquè puguen avaluar el risc seguint el protocol amb l'ajuda de salut pública. Les recomanacions en un costipat normal, tossir, estornudar en el colze, rentar-se bé les mans, el mocador de paper i tirar el mocador de paper una vegada estigui a així es demana utilitzar mocadors de paper en lloc de roba i netejar-se freqüentment les mans. En cas de transmissió comunitària als ports, s'informarà als veïns i veïnes de les noves pautes a seguir. Departament de Territori i Sostenibilitat ja ha començat les obres de reforçament del ferm i millora de la seguretat viària de la C12 en el tram entre Aldover i Xerta per un import de prop d'un milió i mig d'euros. L'Eix de l'Ebre ha estat la carretera amb més sinistralitat a les Terres de l'Ebre durant el 2019. De fet, gairebé la meitat dels accidents mortals que hi va haver l'any passat a les Terres de l'Ebre es van produir a aquesta via. Ara, per millorar el ferm i la seguretat viària, el Departament de Territori i Sostenibilitat de Catalunya reforçarà el ferm entre el Dove i Xerta, una actuació que des dels consistoris afectats fa anys que estan esperant que es dugui a terme. La licitació d'aquestes obres es va aprovar al febrer i consistirà en pavimentar el ferm més danyat que abasta una longitud de 6 quilòmetres. En total s'invertirà un milió i mig d'euros en dur a terme aquests treballs que començaran a la tardor i es preveu que finalitzin en un termini de sis mesos. Hi havia projectes anteriors de desdoblament, això se va quedar que bàsicament suposo que no ho faran i ara la idea era d'anar fent un dos en un, que és anar jugant segons els trams de, de fer dos vies en un en el mateix sentit, per a, que són un, una de les, dels projectes que es fan servir als països escandinaus, que segons ells són molt segurs, i, i estarà la línia que, que volen seguir. Dins el marc del Pla de Millora de la Funcionalitat i la Seguretat a la C12, des del Departament duran a terme diverses actuacions fins al proper 2025, que comportaran una inversió de 60 milions d'euros. Les obres previstes abasten la totalitat de la via de més de 130 quilòmetres des d'Amposta fins a Lleida. Les obres a la Nacional 232 arriben a les operacions més complexes. Durant el mes d'abril començarà la col·locació de les vigues dels viaductes del nou traçat de la Nacional al seu pas pel port de Querol. Aquest és un punt de gran importància en l'execució de les obres. L'alcalde de Morella, Ramser Ripollès, ha mantingut aquest dimarts una reunió amb els tècnics de la Nacional 232, en la qual s'ha informat que a principis del mes d'abril començarà la instal·lació de les vigues, dels viaductes i de les possibles afeccions que pot tindre el trànsit. A principis d'abril comencen aquests treballs, tenen una duració aproximada de 5-6 mesos. En els propers dies sí que veurem com se comença a instal·lar lo que el que és el llançavigues, aquesta gran infraestructura que ha d'anar pues, de de pilar en pilar construint aquests viaductes, ja serà una cosa bastant espectacular, això sí que no afectarà en res al trànsit perquè això se fa fora de carretera, en aquesta escollera que ara mateix s'està es acabant en la part baixa del, del port de Querol, però a principis d'abril doncs, ja començarà eh, el trasllat d'aixes vigues, el muntatge. Des de l'Ajuntament de Morella s'informarà amb antelació sobre les afeccions al trànsit durant aquest període, tot i que sols es preveuen solament talls en dies puntuals. La idea és pues, doncs, que puguem estar informats en una setmana d'antelació, és a dir, que de setmana en setmana puguem saber els dies que se farà aquest transport i des de l'Ajuntament pues, doncs, ho comunicarem a través del Morella Informa, dels mitjans de comunicació i d'altres canals pues, doncs, per a que estiguem tots avisats de quins dies seran, també a les empreses de transport, i per tant, durant aquestes hores determinades, pues, recomanar eh, si algú té que fer el trajecte Morella-Castelló, per exemple, doncs que el faig a través de, del port d'Ares, i si algú ha de fer pos doncs el trajecte, Morella Vinaròs, que conegue les hores que poden hi haver alguna afecció. El pròxim 25 de març està prevista una reunió de coordinació entre el Ministeri de Foment i responsables de la direcció d'obra per concretar el calendari d'actuacions d'aquesta fase que està previst que s'allargue durant un període d'entre 5 i 6 mesos. La polèmica continua a l'Ajuntament de Tortosa. Movem i la CUP acusen obertament l'alcaldessa Meritxe Roger d'obstruir l'accés a la informació pública i de mentir a l'opinió pública. Els dos grups de l'oposició han demanat la convocatòria d'un ple extraordinari amb motiu de la petició de comissió de garantia d'accés a la informació pública. Els grups municipals de Movem i la CUP de l'Ajuntament de Tortosa han registrat aquest dimecres una petició de ple extraordinari amb l'objectiu, entre altres punts, que el govern municipal compleixi el requeriment dictat per la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública. Aquest requeriment fa referència a unes factures amb què els grups municipals de l'Ajuntament van justificar les subvencions rebudes per part de la institució municipal i que no s'haurien facilitat a un periodista que les va demanar. Segons l'alcaldessa Meritxell Roger, el fet de no haver facilitat els documents justificatius de les subvencions cobrades va ser un error administratiu, però aquest dimecres els portaveus de la CUP i Movent l'han acusada de no dir la veritat i mentir a l'opinió pública i han denunciat la voluntat del govern de Tortosa d'obstruir l'accés a la informació pública. No es pot eh, deixar aquest no? tema com si aquí no estigués passant absolutament res i no es pot permetre que la màxima autoritat de la ciutat surti a l'opinió pública mentint sense cap tipus de problema i no dient la veritat del que ha passat durant aquests mesos, que ha sigut un eh, clar eh, cas d'obstruir la informació a la qual eh, tenen dret aquestes persones i la ciutadania en general. En concret, els dos grups de l'oposició proposen en l'ordre del dia reprovar l'alcaldessa Meritxell Roger, incoar l'expedient demanat per la Comissió de Garantia per identificar la persona o persones responsables de no haver facilitat la informació demanada fer arribar tota la informació de les factures i informes d'intervenció als peticionaris i publicar-les a la pàgina web de l'Ajuntament. Són imatges de la façana fluvial d'Amposta un cop netejada de nou de vegetació. Des de l'equip de govern d'Esquerra es recorda que el manteniment s'efectua dos cops a l'any. La façana fluvial és un dels projectes capçalera dels republicans a la capital del Montsià. Recordem que properament s'ha d'iniciar una nova actuació finançada, en aquest cas a través de l'anomenat 8,5% cultural. Es tracta del recreixement de l'antiga cel·lòquia del castell d'Amposta. L'antiga fàbrica Indo de Tortosa ja ha fet els primers passos per convertir-se en un centre social i cultural per a la ciutat. Les dues primeres entitats en instal·lar-se han estat la Colla Castellera i el Golafre, que han rebut amb satisfacció aquesta nova instal·lació. L'Ogolafra i els castellers de Tortosa són les primeres entitats que s'han instal·lat a l'antiga fàbrica Indó. L'Ajuntament va comprar aquesta nau per un import de 255.000 euros al desembre de 2018 a la Generalitat, fins al moment titular de les instal·lacions. L'objectiu d'aquest espai és convertir-se en un centre social i cultural, no només per al barri de Ferreries, sinó per al conjunt de la ciutat. L'objectiu primer va ser donar resposta a aquelles entitats que no tenien seu municipal o que no tenien seu pròpia i que, o que estaven pagant un lloguer, aquelles entitats que no tenien un espai per per tal de poder desenvolupar la seva activitat. En aquest cas vam començar, com us he dit, pel, hem començat pel Golafre i per els castells de Tortosa perquè enteníem que eren els que tenien més necessitats a nivell de ciutat i a partir d'aquí continuarem també habilitant espais com heu vist. Les dues entitats han afirmat que aquest nou espai els permetrà créixer i treballar en millors condicions. No és una que acabem d'arribar, sinó que fa molts anys que portem aquí a la ciutat fent activitats i demés, i era una demanda que, que teníem de fer a molts anys. No? Jo per aquesta part agrair a, en este cas a l'Ajuntament actual pues la, la no? La, la, posada a disposició d'aquestes instal·lacions i penso que és una visió en aquest cas per part de l'Ajuntament de, de ciutat i sobretot encarant pues, no? l'acte la, que mos ve de, de la, de, la, cultura. Durant tots aquests anys és el que abans també comentava a Meritxell que en depèn quins moments ens ha costat una mica més que la millor no teníem un local o el que sigui però bueno, moltíssimes gràcies i continuarem treballant-ho per a acaba no d'adequar. Els veïns de Ferreries també s'han mostrat satisfets amb aquesta actuació. Fins han guanyat en un equipament que ha de ser no només per al, per al barri de Ferreries, sinó un equipament que guanya també la ciutat de Tortosa i també en qualitat d'equipaments, perquè això el que porta és més gent i que aquesta zona doncs, estigui més concorreguda. En guany el consistori compta amb una nova partida pressupostària de 50.000 euros per continuar amb l'adequació de l'espai. Coneixer el patrimoni cultural del Matarranya és l'objectiu de l'activitat organitzada per tercer any consecutiu des de la comarca del Matarranya juntament amb l'Institut de Secundària. En aquesta ocasió, els alumnes de primer d'ESO han ampliat els seus coneixements en geografia i història amb una visita sobre el terreny a la localitat de Massalió. Massalió té un enclavament privilegiat on s'uneix història i paisatge, una autèntica aula a l'aire lliure. És el poble situat més al nord de la comarca del Matarranya i des d'allí es pot apreciar la variada geografia de la zona des de les terres planes de cultiu fins al massís dels ports. A més, hi discorre el riu més important, el Matarranya. I pel que fa a història, no es queda curt, ja que compta amb importants vestigis dels primers pobladors a primer donen eh, ara el primer trimestre donaven el que és geografia i també una mica de prehistòria, els interessa eh, conèixer aquests dos aspectes i bueno, els han preparat aquesta activitat aquí a Massalió per a que puguen conèixer per una banda el que és el món ibèric a la comarca del Matarranya, que, que és molt important i, i molt abundant, i per una altra banda pues, també estan fent activitats al riu Matarranya per a conèixer el sistema hídric del riu Matarranya i també eh, visiten els túmuls de, de la necròpolis d'aquí de Sant Cristòvol, i com està en un punt també bastant elevat, doncs, a part serveix també per a fer una mica d'interpretació del paisatge i, i relieve d'aquí de, de la comarca. D'esta manera, els alumnes surten de les aules i deixen per una estona els llibres de banda per aprendre d'una manera més directa. És una activitat més agradable, que hi ha gent de la classe, que poden veure de primera mà tot el que han estat estudiant a classe, poden veure-ho més in situ, més real. Dividits en tres grups, van anar passant per diferents zones, el riu, els túmuls i el poblat hivern. També van visitar el Centre d'Interpretació dels Orígens del Món Ibèric. Nova cita cultural al Museu de Terracota de la Galera. L'artista Berle Van Schor ha treballat la fusta de manera experimental en la nova exposició Ressorgiment, que es pot visitar fins al 26 d'abril. El Museu Terracota de la Galera ha acollit aquest divendres la inauguració de l'exposició Ressorgiment de Berlé Van Shore. L'autora sempre s'ha dedicat a la pintura, però des de fa uns anys enrere va descobrir el món de l'escultura a través de la fusta de manera experimental. Quan vivia al camp i vaig, vaig començar a fixar-me en els troncs i en, en, troncs perduts que, anaven, que estaven caiguts per allí, I començava a veure formes que m'agradaven i en seguida vaig pensar, dic, ostres, aquestes formes tan curioses, aquests forats que tenen els arbres, jo tenia ganes d'explorar de, en aquest món per a treballar la fusta. I cada tronc, cada forma, me suggeria pues, una figura o una forma que jo començava a, a treballar bueno, la, la creativitat, no? que, que l'artista normalment porta doncs, dins. No? Van Schor, que llavors encara no tenia un estil concretat, però que mica en mica van anar agafant forma. Les seves obres de manera personal i independent. També afirma que el tema és inacabable perquè de cada tronc que troba en fa una escultura amb el que li succereix. Que no és una, una sèrie de un, o un estil, sinó que ha sigut, també me dona una mica la forma, el tronc mateix en si, i, i, i bueno, pues he anat evolucionant. Últimament he fet pues, eh, coses més modernes, també combinant en pedra, en ferro, soldant alguna cosa de ferro, donant-li formes... L'obra es podrà visitar fins al 26 d'abril. Vilafranca també compta amb una nova cita cultural amb motiu del títol que ostenta la localitat com a capitalitat cultural valenciana. El Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana ha inaugurat la tercera exposició d'art contemporani, Processos. Una mostra de cinc artistes valencians que, com bé diu el títol, fa referència als processos de transformació social que s'estan vivint en l'actualitat processos dona llum a una època buida de certeses, on el que es fa patent és la posició de desconeixement en la que es troba l'actual societat. El eh, processos de transformació és una selecció de cinc artistes amb cinc obres diferents que eh, es posen en connexió per a, per a parlar d'aquesta transformació. Hem passat d'una societat agrícola a una societat industrial, però ara estem en un altre procés de transformació que ens porta cap a un món eh, molt més eh, indefinit, eh, que com diria el sociòleg Simon Bauman, estem en una modernitat líquida, en una societat líquida, amb les coses eh, fluixen d'una altra manera, ja res és sòlid, ja res és inamovible, tot canvia, eh, tot és transitori, res és per a, per a sempre. La mostra inclou obres de cinc artistes valencians que, amb les seves tècniques i estils, exploren els processos de transformació de la societat actual. L'artista Pilar Beltrán ens fa reflexionar en torn dels canvis de residència o els tipus de vida, mentre que Hugo Martínez Tormo posa els seus focus en la crisi ecològica i l'emergència climàtica, comparant una bossa de plàstic amb una societat d'un sol ús. És una reflexió per a, per a posar a l'espectador damunt d'una realitat que és la producció de plàstic que està fent una contaminació brutal al, al mar, als oceans, i que, i que té conseqüències, finalment, damunt de l'ésser humà, de, de la pròpia alimentació, de la pròpia subsistència. En la mostra també podem trobar altres treballs d'artistes com Bleda i Rosa, Sebastià Miralles o Xavier Montsalvatge, que fan referència a l'entorn, el patrimoni natural i el cultural, amb elements fotogràfics i escultures icòniques arranca el certamen nacional infantil i juvenil de lectura en veu alta de les Terres de l'Ebre. Prop de 180 alumnes de diferents centres educatius han començat les primeres sessions classificatòries. És per això que esperem que un cop per setmana un avió de les Nacions Unides sobrevoli el nostre territori i deixi caure unes quantes caixes lligades a un paracaigudes amb què viure, roba, medicaments i altres coses necessàries. Benvolgut Nicolau, o excel·lentíssim pre senyor president. Encara no sé com l'he de tractar. He rebut la seva carta i n'he quedat molt impressionat. Sincerament, no sé què pensar ni què de fer. El 16 Certament Nacional Infantil i Juvenil de Lectura en Veu Alta de les Terres de l'Ebre ja està en marxa. Este dimarts s'ha realitzat la primera de les sessions classificatòries a la seu dels serveis territorials d'educació i que s'aniran repetint els dies 12, 17 i 19 de març per a les diferents categories. La coordinadora de serveis educatius del Departament d'Educació a l'Ebre, Núria Estrada, ha explicat que tot i que són 180 els alumnes que hi participaran, més de 4.900 han estat consolidant el treball lector en els seus propis centres. Dels que participen ara in situ són sobre 180 alumnes, però a nivell de cada centre se mouen al voltant de 4.900 alumnes eh, al voltant del que és la lectura en veu alta, perquè cada centre fa el seu certamen particular. Aquí arriben els que cada centre han triat. No? Estrada ha destacat que allò que es pretén és promocionar la lectura en paper. Però aquí sí que és lectura en paper. La lectura en paper, que d'alguna manera no... A veure, per molt que les noves tecnologies, els llibres digitals i tot això, però nosaltres aquí és la lectura en paper. Que el xiquet tingui un, un bon llibre a la mà, que pugui anar a la biblioteca, que pugui anar a una bona llibreria a, a consultar llibres. D'alguna manera el que promocionem és el llibre en, en mà. No? Al llarg dels anys, Estrada afirma que també s'ha constatat que els alumnes cada cop arriben més ben preparats al certament. Ja hi ha hagut una evolució, que cada vegada els centres i els alumnes venen molt preparats cada vegada sí que s'ha notat una, una evolució. Els primers anys, doncs, bueno, quan te poses un crio davant de, de parlar davant dels seus companys o davant del públic, davant dels profes o davant dels pares, el nerviosisme sempre està, no, però cada vegada venen més preparats. Ells, amb anterioritat, ja saben quines lectures han de llegir, no saben quin exactament, però ells tenen el seu llibre de referència i et dic, cada vegada venen més ben preparats. I quan s'arriba a la final, Bueno, se et posa la, la pell de gallina de veure com estan llegint estos, estos alumnes. No? Els guanyadors d'esta fase passaran a les semifinals que es faran al matx a Tarragona i l'acte final serà el 9 de juny al Teatre Nacional de Catalunya. I fins ací sí, l'informatiu al dia Territori Seria d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 11 de març. Que tinguem una molt bona nit.